cap, Pascal de Tant Guardany. Què vas a fer? Vaig a fer papeleo, veiem què ens diuen. Teníem gent de càrrega i descàrrega, tu els veus? O sigui, ah, que és com? Sí, doncs ja podeu venir, ja. Per navegants intrèpids, per tots. Estem a Andorra. Demà anem a Roses, demà passar a València. Una ruta turística. Comença a fer un viruji així ventet. Creuem els dits que no plourà. Per sortir del fang, parles. Mireu tot el vídeo, no us perdeu el superresum d'aquest cap de setmana. La sort, tenim la força de l'amor. Tenim la llum, tenim la sort, tenim la força de l'amor. Jo, rebentat. Ell ha dormit molt bé. Què anem a fer? Com sabrà que ets un dormidor? A les 7 has començat a roncar i jo ja no he pogut dormir. Però és que tu roncaves des del minut 1 com una ballena, eh? Exigeixo una habitació solitària. Aquí toquem avui. L'escenari de Sons del Món és bastant, bastant gran. Misteris, la infinita força per seguir somiant. No viurem per sempre. Muro que ens portarà. Vale, nois, tothom a punt. Apaguem llums ja, fora música. 3, 2, 1, comencem volo, vale? Vinga, bon volo tots, merci. Bon dia, bona tarda, és dissabte, marxem cap a València, cap a Aldaia. Ja hi toquem aquí, entre palmeres. València Tropical Power. Avui no pot venir David Rosell, hem portat un substitut. Sebastià, que és de Manacor. Hola, som en Sebastià, de Manacor, Mallorca. El hombre de hielo, no està nerviós. Martina. Tres dies i ho celebrem amb una super paella a l'Ebre.